por probar a las joyas entre tú y yo. Mira, pues te digo por tanto. Also, com si es diu, com és el paisatge, què es pot fer i els moviments d'anglès. La primera diapositiva, aquí hi ha el mapa d'Europa i ens hem situat a Catalunya. I de Catalunya ens hem centrat a la nostra comarca, la comarca de Osona. Aquesta és la comarca de Osona ampliada amb totes les carreteres, rius i ciutats més importants. A la nostra comarca és molt fàcil dir-ho, en qualsevol punt de Catalunya. En cotxe, autobús, en tren i en avió. Els aeroports més pròxims són Barcelona i Girona, i per carretera hi pots anar per l'autopista, la Nacional 2, la 125, és Don Llobregat, la C-17 i és Lluís Figueres. La comarca té un rellot molt variat, té planes, turons, altiplans, muntanyes i cingles. A la comarca tenim quatre subcomarques que són Gerrer d'Urgell, que és... Gerrer d'Urgell, que està situat sud-est d'Osona. La de Lluçanès, que està situada a l'oest d'Osona. La Plana Vic, que és la nostra, està situada al centre de zona i s'estén de nord a sud. I la Cabrera està situada al nord de la comarca. El riu Ter és un dels més llargs de Catalunya. Neix amb de Ter, al municipi de Set Cases, i desemboca a la Laguna del Ter, al mar Mediterrani. El Ter travessa cinc comarques: el Ripollès, Osona, la Selva, el Gironès i el Baix Empordà. Els afluents del Ter de la comarca d'Osona són la Riera del Sorreig, el Ges, el Burri i la Riera Major. El Ter produeix energia elèctrica, que fa moure les màquines de les fàbriques que hi ha al voltant. El Pantà de Sau és un embassament creat per una presa situada al municipi de Vilanova de Sau. Va ser inaugurat el 1962 i serveix per reserva d'aigua quan hi ha sequera, per donar aigua als conreus i als habitants, i també produeix energia elèctrica. Actualment s'hi poden practicar esports nàutics, com esquí, pesca i caiac. La vegetació l'ha intensificada per les següents subcomarques: la del Lluçanès, la Plana de Vic, el Cabrerès i les Guilleries Montseny. I en aquestes subcomarques podem trobar alzines, boscos de roures i pins roig, boscos de castanyers, fagedes, camps de conreu i camp de lluçanès, alguns prats de pastura. La fauna l'ha especificada pels diferents territoris que viuen aquests animals. Animals d'alzines, roures i pinedes, podem trobar els cerdars, els neus, esquirols, pins roig, animals de ribera, tritons, any de corbet, granotes, salamandres, animals de cingleres, foc o colibrí, corb, xuriguer, duc i serpentanes amagant-se per les parets. Animals d'àrees de conreu, olives, conills, caps, cerveses i garses. La comarca de Osona té 51 municipis. La seva capital és Vic. Té 43.287 habitants. Que és una ciutat molt gran amb molts serveis. També hi ha les ciutats més importants del comarca, Manlleu i Torelló. El clima d'Osona és extremat perquè estem en una plana envoltada de muntanya. Té un parany molt característic, és la plana, i quan dura molts dies produeix inversió tèrmica. A Vic tenim moltes activitats culturals, com el museu. Museu Episcopal està a Vic, Museu de l'Art de Pedro està a Vic, Casa del Bordell està a Pogorós, Museu de Tres està a Vic. Pintures de Josep Maria Seca es pot trobar a la Catedral, que feia Font de la Pietat de l'Ajuntament de Vic, i Teatre Atlàntic de Catalunya està a Vic. I a les webs pots trobar més informació sobre els museus. Si els turistes
que van a fer, els estudis que van a fer una ruta pel cas que estic trobant. És per romàtic, és un monument. Mercadal de la plaça Major de Vic, que cada dimarts i dissabte al matí es fa. Catedral, que també és un monument. Pont de Caral, que és un dels més antics portals. I per la comarca pots trobar el monestir de Casserres i Poblat-Gigues. A la plana de Vic es pot gaudir de molt de diferents activitats en la natura, com rutes a peu, rutes amb BTT, vols amb globus i picots i espais naturals. A la comarca en tenim dos de molt importants, el parc del Montseny i el Guineria Sabassona. I si vols més informació pots anar a les webs. Durant tot l'any, la nostra comarca s'omple de fires, festes i mercats, com el Mercat del Gram, el Mercat de la Música Viva o el Mercat Medieval. Cada dimarts i dissabte, el mercat setmanal a la plaça Major de Vic. A Osona hi ha projectes típics, com la llangonissa, el Boca de Montseny, el Pa de Pessic, la Tòfona Negra, la Ceba Vigatana o la Patata d'Ufet. També hi ha molts tipus de cuines, com la cuina de mercat, la cuina casolana, la braseria, els plats combinats, el menjar ràpid i cuines d'altres països. També a Vic és on es concentren la majoria de llotjaments. I podem anar a les webs si voleu més informació. A la comarca tenim tot un seguit de fires i festes tradicionals durant tot l'any. Gener, cavalcada als Reis de l'Orient, febrer als Sonis, març i abril, processó dels armats, maig, la festa de Verdaguer, festa de Verdaguer a Fumaroles, juny, Sant Joan, juliol, festival de música de Cant de Negros, agost, festa del bandoler, toca sons a Taradell a la Serpent de l'Ageu. Setembre, la festa del porc i la cervesa a l'Ageu. Octubre, fira de la castanya a Viladrau. Novembre, festival de cinema de la muntanya de Torelló. I desembre, fira de la veta espinyava al mercat medieval. Hello, we come to plan entertainment in English that my group was prepared for tourists entertainment. First, have a word sense of the relief. Then, we have to match images with words. Finally, we have to complete the dialogue. Hem tret la informació de totes aquestes entitats. Agraïm a totes aquestes entitats i hem tret la informació de tots aquests materials. Esperem que us agradi i que us agradi molt.